Bueno, jo vaig començar el hockey quan tenia 3-4 anys, l'estiu que en vaig fer 4. Em vaig dedicar a hockey perquè vaig començar un dia que vam venir aquí al pavelló amb el meu pare a veure partits, encara no feia cap esport. Vam mirar una mica de bàsquet, una mica de tot, i vaig veure que jugaven els grans, vam enganxar el partit dels grans, que jugaven a hockey. I bueno, vaig trobar una mica que em va fer gràcia provar-ho. I vam venir a provar-ho també, juntament em vaig apuntar amb el futbol, llavors vaig veure que em tirava més el hockey, no sé si era perquè es necessita més coordinació, necessites estar pendent dels patins, de l'estic, de què fa l'altre. Futbol trobo que és... Depèn de... Tothom sap xutar una pilota, el hockey és més... És diferent, eh? Has de saber controlar l'estic, has de coordinar moltes coses alhora. I a més, no sé, jo trobo que m'omple molt el hockey. Des de petit sempre el meu objectiu ha estat arribar a dalt de tot, seria l'Hockey Lliga. El Hockey Olot, però la categoria més alta és el Primera Catalana i la veritat és que ara mateix no ho canviaria per res del món, vull dir, tinc minuts en Primera Catalana i això per mi és el més important. I ara mateix el que penso és poder pujar aquesta categoria, donar tot el que pugui perquè pugi l'Olot, el més amunt, i més endavant doncs després ja veurem què faig, però de moment el meu futur està aquí a l'Olot. Des de petit sí que et vas marcant algun objectiu, et fixes amb els grans, guaita, aquest fa això, hosti, m'agrada molt com ho fa. Mira, et fixes sempre amb algú, sempre tens algun model a seguir que pot tenir una edat més gran, una edat més petita, i sempre et fixes en detalls. Si vens a veure un partit dels grans, sempre hi ha un tio, hosti, aquesta cosa m'agradaria fer-ho. Vas entrenant els entrenos, això, això. I el millor que hem tingut aquí, bueno, des de petit, em van entrenar 6 o 7 anys un entrenador que es deia David Grabulosa, que va ser per mi el que em va marcar més. Llavors ens han anat agafant 4 o 5 entrenadors més, i ara també en Quim López també és un dels que ens està ajudant molt a créixer com a equip. Sí, quan tens una edat més petita, et formen més individualment. Forma més la teva tècnica, una mica tot en conjunt, però més individual. I ara ja a aquesta edat és més important treballar el conjunt en equip perquè tothom ja té la seva base posada i és això, treballar en conjunt. Compaginar no tinc pas molts de problemes perquè vaig de matins al col·le i llavors surto, tinc temps per fer la feina fins a quarts de vuit, bé, quarts de set, quarts de vuit, depèn del dia, que vinc al pavelló fins a les 10, quarts d'11. Vull dir que per això no, l'únic és el cap de setmana que sí que el fer d'entrenador m'agafa moltes hores del cap de setmana i algun cap de setmana no tinc temps de fer tot el que voldria, però bueno, també he de tenir clar les meves coses que és primer. Jo sempre he posat per davant de tot el hockey, vull dir, si és primer el hockey, jo sé que després, com a recompensa, si tinc més temps, faré l'altre. I per tant, si tens clar el que busques, no et suposa un sentir-te malament en algun moment per no fer alguna cosa que volies. Jo porto un equip sol i després un altre porto amb un altre company, Marc Cívico, i de moment només miro base, que ja em va bé. Llavors, més endavant, sí que m'agradaria dedicar-me més amb equips més grans i tot, però encara ho veig molt lluny, tot això. De moment, base i si puc portar alguna categoria més amunt, millor, però fins que no deixi el hockey de banda, com a jugador, no miraré tant per entrenador. I el que sí que estic veient és que cada cop les coses vas veient com es van fent millor. Vaig començar que, no sé si era perquè era petit, tampoc estava tan pendent, però veia com una mica més de desmadre, veia els entrenos dels grans que s'ho passava molt bé, però que després els resultats, hosti, sempre anàvem cap a la cua. Fins que un any vaig veure que pujaven, i tu, després vaig anar veient que les coses anaven a millor, et vas fixant amb la feina que es fa, veus que cada cop hi ha més pares a la junta, abans només hi havia el president, el fundador i pare de comptar, ara ja veus com pares dels petits s'hi van afegint, algun exjugador també s'hi ha afegit, vull dir, veus que la gent té més ganes de que el club creixi i s'està demostrant amb els resultats que estem fent, tant els jugadors que estan pujant de base, des dels més petits fins a algun juvenil que ja va sortint i d'altres jugadors que ja han marxat a buscar noves experiències. Vull dir que les coses han anat millorant molt pel club, per sort també, per sort del Hockey Olot han anat millorant. Ara vaig tenir algun problema al menisc,
al començament de temporada, però no va passar res de l'altre món. I sí que pots tenir algun problema, però això és vist molt des de fora. La gent que no segueix el hockey sempre diu, hòstia, el hockey sembla que hi han d'haver moltes lesions, moltes patacades, amb els estics i tot, us heu de fer molt de mal. I si vens a veure un partit de hockey, ho veus, hi ha més perill amb qualsevol altre esport, amb el futbol, amb el bàsquet, amb els cops de colze, que no pas amb el hockey. El hockey la gent sap que té un pal a la mà i que ha de controlar. Vull dir, la gent no va a fer mal perquè sap que l'altre també té un estic, que si tu li fots, ell també te la pot fotre. I llavors, és com el rugby. El rugby també sembla un esport que sigui molt violent i molt d'això, però en cap moment hi ha intenció de fer mal al rival. Vull dir, no, si et fas lesions, pot ser que les facis entrenant, per fer un mal gest o alguna història, però no perquè et facin mal els altres ni de bon tros. Sí, no, tot ajuda, tot des de... Sembla una tonteria, però si treballes bé la base i els grans, els petits es fixen amb els grans. Si els petits veuen que els grans fan el burro, ells, és lògic, també ho faran. Vull dir, si treballem bé els grans, que ara ho estem fent i molt, estan arribant els bons resultats. Fa 3 anys que va arribar l'entrenador en Quim López, com ja he dit abans, i vam començar que sí, que hosti, era una cosa molt nova, ens van començar a introduir moltes jugades i tothom semblava que, hosti, què era això, què passa. L'any passat ja ens vam anar coneixent tots i ja ens vam trobar a la quarta posició, quasi sense saber com. I ara aquest any, bueno, portem 7 partits, de moment els hem guanyat tots. Sí que dius, hosti, 7 de 7, però a darrere d'això hi ha un esforç, hi ha un treball, partits durs, partits que fins al final no es decideixen. Vull dir, i ara més que cada setmana vam tenir un porter lesionat, per sort va respondre bé el segon porter, però vull dir, no sembla tan fàcil. Vist des de fora dius, hosti, 7 de 7, juguen molt fàcil, van començar molt bé guanyant per 8-0, no sé com van guanyar el primer partit, però clar, després ens trobem al Roda, un equip que estarà cap a dalt, vam guanyar 5-4 aquí a Olot, patint, ara aquesta setmana ens toca el Jack, vull dir, també haurem de mirar què fem. Vull dir, no és fàcil, no hi ha res fàcil, tot és treball des de la base fins que som a dalt.